Hola, bona tarda a tothom. Gràcies, alcalde. En una situació actual com amb la que ens trobem i amb el confinament que hem hagut de dur a terme, creiem que tota ajuda és poca i precisament per això entenem que necessitem l'ajuda de tots i cadascun de nosaltres per poder tirar endavant. Així, si a nivell particular tots hem fet l'esforç dintre de les nostres possibilitats d'augmentar les compres, per exemple, en el comerç local, o de seguir pagant aquelles activitats que degut a la Covid-19 no duíem a terme perquè s'havien paralitzat, en un intent de que la roda seguís funcionant quan tot això tornés a la normalitat, empreses, i sobretot aquestes grans empreses, haurien d'haver tingut en compte aquesta situació, posar-hi un punt d'esforç i actuar en conseqüència. Ho deia el regidor, i també ho diu a la pàgina web de la pròpia Sorea, que durant l'estat d'alarma, amb les restriccions de mobilitat, no van poder fer la lectura dels comptadors i que aquests es van reprendre amb les lectures del juny amb el pas a la fase 2. Val, perfecte, ho entenem. Entenem que durant el confinament no es podien desplaçar les persones per fer físicament les lectures. Però és que Sorea té un apartat a la seva pàgina web que diu: aporta la lectura del teu comptador perquè la teva facturació sigui el més precisa possible. I després diu: el fet de comunicar la lectura del teu comptador significa que la facturació es farà d'acord amb el teu consum real en lloc de fer-ho per una estimació de consums. Va el reglament del Servei d'Abastiment Domiciliari de l'Aigua, que diu que l'entitat subministradora, en aquest cas Sorea, facilitarà els mitjans telefònics o d'un altre tipus per tal que els usuaris puguin facilitar la lectura quan ho considerin oportú. Per tant, si la pròpia Sorea i el reglament, que suposadament aquest ha de complir, preveuen que els usuaris, les famílies, puguin donar la seva lectura per telèfon, la pregunta seria: per què no han facilitat aquesta opció, tenint en compte la situació en la que ens trobàvem? Perquè ara és el que diu el regidor. No calia arribar a aquest punt. Es podia haver evitat aplicant aquests mecanismes que tenen previstos. Pel que fa als acords que proposa la moció, només matisar que el primer punt, més que anul·lar les factures, entenem que s'haurien de revisar, perquè hi ha una part de la factura que és correcta. Però la resta d'acords ens semblen correctes i, en tot cas, el nostre vot serà positiu.